Continuem el viatge i sortim del St. Andrews Holiday Park, direcció a St. Andrews, on visitarem el castell i la catedral. Després continuarem cap a Edimburg, on ens hi passarem 2 dies. Estem a St. Andrews, dia plujós. Anem a visitar la ciutat. Avui és divendres, Jordi? Sí. Divendres 20 no sé quants. I de moment tot bé, menys aquesta nit, una nit molt ventosa, que no ens ha fet molta gràcia, però bueno, hem dormit. Was it the same night you had trouble with your car? It's getting older. Hem d'arribar a St. Andrews i aquí tenim la catedral. La catedral de St. Andrews va ser víctima de turbulents moments viscuts a Escòcia durant el segle XVI, amb motiu de la Reforma Protestant, que havia enderrocat el catolicisme a Escòcia i va ser parcialment destruïda, doncs era una de les principals esglésies catòliques. Walking down the street, the rain is pouring down, but my feet are walking to a different sound. I'll leave the bitter taste of love, come back, I'm finally free. L'antic castell de St. Andrews es remunta al segle XIV, que igual que la catedral va patir les conseqüències dels enfrontaments entre catòlics i protestants. I wasted too much time, I've been blind, 'cause there's no fixing. Un cop superada l'etapa eclesiàstica, fou llar de reis. Fins al segle XV, el destí d'aquest castell va ser oferir una llar als de molt de poder. No obstant això, i a causa dels conflictes polítics, va ser assetjat pels enemics, convertint-se en una presó per als seus habitants. El castell va passar a no tenir cap importància al 1654 i es va utilitzar les seves pedres per reparar el port de St. Andrews. Actualment són unes ruïnes amb molta història. Quin rotllo. Quin Bueno, què? vent. Bueno, hem vist el castell, Hem vist el castell de St. Andrews, Ara buscarem hem vist informació. l'església de St. Andrews, Exacte. cap a Edimburg. Vinga, tot bé. Jo aniria cap a Edimburg. Vale. This ain't the first time I'll be drinking you off my mind. It's a good day to be drinking till I'm fine.
d'arribar a Edimburg. Acabem d'arribar a Edimburg. Sí, hem aprofitat ara a la tarda, que no plou, Exacte. i anem a donar una volta i a veure què és el que Una mica més i no trobem càmping. Estava tot molt ple perquè els nens estan de vacances. vacances. A la gespa, I ara anem a començar a veure anem a alguna cosa, començar a veure alguna cosa, que aprofitarem, Vinga. que no hem dinat. vale? A veure. Ens trobem davant de la The Royal Scottish Academy, que ens sembla que és un museu, no? És un museu. El monument a Walter Scott, important escriptor escocès, autor de novel·les conegudes com El Gran Gatsby i Ivanhoe, és d'estil gòtic, amb els jardins del Princess Street als seus peus. És un dels monuments més importants i icònics d'Edimburg i un dels més grans del món dedicat a un escriptor. Es va començar la seva construcció el 1840 i va ser inaugurat 6 anys després. Estem a la Royal Mile, El carrer principal. carrer principal. La Royal Mile és un carrer d'una milla de longitud que comunica el castell d'Edimburg amb el palau de Holyrood House. És considerat el cor de l'antic Edimburg. Adornada de magnífics edificis històrics, com la catedral de St. Giles, i connectada amb la resta de la ciutat a través de petits carrerons estrets coneguts com closes. La catedral de St. Giles va ser fundada el 1124 pel rei David I d'Escòcia, com una catedral catòlica, i precedeix la majoria dels edificis de l'Old Town. L'edifici va ser víctima de bombardejos i saquejos al llarg de la seva història, principalment durant les guerres escoceses de la independència, i el que veiem avui és el resultat d'anys de reparacions i alteracions constants. Bueno, hem arribat al castell. Al castell! Sense voler-ho, A veure les vistes que es veuen per allà. les vistes, perquè deu estar tancat, evidentment. Vistes de la ciutat des del castell. Què fem aquí? Anem a veure el senyor Johnny Walker. Estem a la Johnny Walker, dels whiskies. Sí. I que L'hem colat pel mono. intentem pujar a la terrassa a veure si podem Veure vistes. veure vistes.
La Biblioteca Nacional d'Escòcia va sorgir durant la primera meitat del segle XX. Actualment disposa d'una col·lecció de més de 23 milions d'objectes, entre els quals s'inclouen llibres, articles i mapes, alguns dels quals són autèntics tresors com la Bíblia de Gutenberg o el primer foli de Shakespeare. El castell ha estat testimoni de grans esdeveniments de la història d'Escòcia i els seus inicis es remunten a l'any 600 després de Crist. Una antiga església, Sí, ara és una pizzeria, sembla. que ara és un bar o una pizzeria. I a dalt el castell. El castell a dalt. Estem davant del Museu Nacional d'Escòcia. És una empinada pendent que puja de Grassmarket i s'adorna d'alts i estrets edificis amb baixos multicolors sobre el carrer empedrat. Aquest carrer de somni, amb les seves antigues façanes de pedra i baixos de colors, és una icona d'Edimburg. Es diu que va ser la inspiració de J.K. Rowling per al carreró de Diagon en els seus llibres de Harry Potter. També hi trobem una botiga museu amb objectes de Harry Potter amb unes llargues cues de fanàtics de la sèrie. Com es diu aquest carrer? Victoria Street. Victoria Street? A Edimburg, els cementiris són parcs on la gent hi surt a passejar. A Greyfriars, una de les tombes més populars pertany a un gosset que va viure a la ciutat al segle XIX i és molt fàcil d'identificar ja que la gent hi col·loca palets de fusta davant de la seva làpida. Després de la mort del seu amo, John Gray, el 1858, Bobby va romandre al costat de la seva tomba durant 14 anys, fins a la seva pròpia mort el 1872, i va ser enterrat al costat del seu amo. Estem a Calton Hill. Calton Hill. Calton Hill, a Edimburg. Hi ha una vista de tota la ciutat brutal. Ara anem a veure-la, Exacte. però sí. Anem a gaudir d'aquest paisatge.
Carlton Hill. I anem a veure que hi ha diferents monuments. Daten més o menys del 1800 fins a 1700 a 1800. Anem a veure una mica això. I aquí darrere hi ha la torre del monument a Nelson. El conjunt arquitectònic de Carlton Hill està classificat com a Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO. A més, ens brinda una de les millors panoràmiques de la ciutat des de les altures. Bueno, ens trobem a la plaça de Sant Andrews, concretament als jardins de Sant Andrews Street. Direu aquí, oi? Bueno, tampoc és tan car, el que passa que s'ha de fer molta cua. Allà que és molt xulo. És xulo a dintre. Es tracta d'una amalgama de salons de te i restaurants a quin més imponent, ja que el seu interior és espectacular. La nit cau sobre Edimburg. És hora de marxar, però les seves llums segueixen brillant en els nostres records. I en el proper capítol visitarem la capella Roslin. Ens endinsarem en un bosc tot buscant el monument a Wallace. Visitarem la preciosa abadia de Dryburgh. Amb tristesa deixarem Escòcia per continuar. Ens acompanyeu?